Impresionante, amigo. Ya. Això és ja... campión! Va! Rieu-se! El de Piles! Va! Ah, de Gandia! Calla, coixo! Tu no que vas coixo? Ara, per reixos. Amigo! Perché no? Io non treno quasi.
No, patisques, que anem massa temps. Anem massa temps. Molt bé. Que van grabando la carrera. Ah. És al revés, pues que no al revés ho vosaltres. Avisa. Jo sempre la porto en marxa. Ah. ¿Cómo estás, campeón? Ya te envié la foto. Sí, señor. Ah. Ah.
Campeón. Campeón. Vas bé, eh? Ah, ah, que estoy. Ah. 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 Non si acaba mai. Sta lì? Ah, un poco más. Ah, que esteu ahí. Que esteu ahí. Este hombre corría cuando la televisión era en blanco y negro. ¿Cómo estás? ¿Esto? ¿Qué te ha parecido? Bueno, muy bien, muy amigable y categoría. qué grande. Mucho compañerismo, esa es la palabra. Al final apleguem. Gràcies. Poquet a poquet. Moltes gràcies. Moltes gràcies. De res. Mira quanta gent hi ha ací. Vinga, va. Ale, Adéu, Maria. gràcies. Gràcies. I ara? Jo tinc que fer el reportatge de tota la carrera. Em sembla que vaig, Sí, mira, és el que donem allí. Bueno,
Mira, per darrere butxaqueta i tot. Ah, vale, va. Veus? En la bici, lo que yo te diga. Claro. Jo poso per anar a córrer sense... Yo con la bicicleta y Sí, sí, va molt bé, molt bé. Ale, gràcies. el chaleco en oliva la semana que viene. Gràcies. Gràcies. Como acaba en cero, te Mira. toco óleo. Sí? Ai, que bé. Te toco óleo. Sí, vale. No te así que no lo que vi. Échale. Ai, cuidado. Mira. Gràcies. Has donat ahí... Espera. Bé, campió. Bé, no? Bé. Va, això és vídeo, vídeo. D'ahir trauré jo les fotos ja. Vale. Acabat, un poquet... Ha pegat un bac, jo, ahí dalt. Una alcantarilla que n'hi havia un forat. Donen algo per ahí baix, donen algo. Donen algo per ahí. Cervesa jo no... Buf. No, està fresca. Sí, està fresquíssima. Va, d'ahir ja vos trauré la foto jo ja. He pegat un bac ahí dalt. M'ha anat de morro. Pegam el bac, jo, ahí dalt. Però... una planxada. M'ha pegat. Què? No, és que això és vídeo.